Cinco niñas y dos jóvenes aspiran a ser las falleras mayores de Denia 2020. En este caso, hay dos candidatas aspirantes a falleras mayores de Denia. Ellas son Safir Malón da Costa, de la falla Darrer del Castell, y Raquel Llobell Ibars, de la falla Saladar. Soy Safir Malón y pertanco a la falla Darrer del Castell. ¿Cuántos años partes de fallera, Safir? Pues 23, desde que vas a nacer. ¿Quins càrrecs has ostentat en la teua falla? Pues vaig ser fallera major infantil fa 15 anys i l'any passat vaig ser fallera major de la meva falla. Què t'ha animat a presentar-te com a fallera major de Denia? Bueno, quan vaig ser menuda ja em vaig presentar a la Junta i crec que és una oportunitat per representar el teu poble i això. Què espera tu, la figura de la fallera major? Pues la persona que ens representa a totes les falles de Denia i no sé, però és important. Raquel Llobell, de la falla Saladar. Quants anys portes de fallera? Quines comissions has fet any? Pues vaig començar al 2012 i com vivia a València perquè estava estudiant, algun any sí que he faltat, però sempre he estat al peu del canyó. I l'any passat va ser fallera major de la teva comissió. Exacte. Què t'ha animat a presentar-te a fallera major de Denia? Pues després de viure l'experiència de fallera major del Saladar, que va ser algo inolvidable, va ser un somni fer realitat, no podia deixar passar l'oportunitat i acabar aquest somni de la millor manera possible. I què espera tu la fallera major, la figura de la fallera major de Denia? Uf, pues és la màxima regina de la nostra festa i representa a totes les comissions, a totes les falles i a tota la ciutat. O sigui que seria un somni fer realitat, poder representar la nostra ciutat. Bueno, Safir, no se lo hemos preguntado, pero no sou dos només en guany. Com es presenta això? Bueno, pues ja ho hem parlat i trobo que, bueno, no vull parlar per ella, però trobo que farem un munt de pinya i ja ho passarem molt bé i estarem sempre un al costat de l'altre apoyant-nos, passe lo que passe, així que estupendo. Por su parte, las niñas son cinco: Martina Jiménez Estevez, de la falla Diana; Cintia Sandra Martínez, de la falla Darrere del Castell; Yaiza Serrano Moy, de la falla Saladar; Alma Miralles Pedrós, de la falla Les Roques; y Alicia Guardiola Morera, de la falla Baix la Mar. Soy Martina Jiménez Estevez y vinc de la falla Diana. Martina, ¿cuánto de temps portes a la falla y quins càrrecs has tingut? Porte desde que vaig nàixer. I he sigut fallera major infantil l'any passat. Què t'ha animat a presentar-te a fallera major infantil de Denia? Pues des d'un principi volia vindre aquí i els meus pares ho estaven pensant, però jo els vaig convèncer i vaig vindre, i també per passar un any amb les meves companyes. Què seria per a tu ser fallera major infantil? Pues per a mi seria molta emoció també, però m'agradaria representar Denia en diferents pobles i que en reconeguérem. Soc Cintia Sandra Martínez i soc de la falla Darrer del Castell. Quants anys portes en fallera? Pues de menudeta vaig eixir, me'l vaig deixar i després vaig tornar fa 4 anys. I l'any passat fores fallera major? Sí. Què t'ha animat a presentar-te a fallera major? Pues que companyeres meues de l'any, que m'han dut molt bé, a part de que la meva fallera major es presenta, pues també tenia la il·lusió de presentar-me. I què espera tu? Seria un somni ser fallera major? Sí, un somni molt bo. Yaiza i la falla Saladar. El teu cognom també, per favor. Yaiza Serrano Moy. Quants anys portes de fallera, Yaiza? Des de menudeta. I quins càrrecs has ostentat en la falla? Has sigut fallera de sempre? Sí. Molt bé. I per què et presentes a fallera major infantil de Denia? Perquè des de menuda ha sigut la meva il·lusió i voldria saber com fora la Junta des de molt proper. Me dic Alma i soc de la falla Roques. Alma, què més? Alma Miralles Pedrós. Molt bé. Alma, quants anys portes a la falla? No sé. Tota la vida? Creo que sí. I l'any passat fores fallera major infantil? Sí. I com va ser l'experiència? No sé. Ho passaràs bé? Sí. Sí? I per què vols ser fallera major infantil de Denia? Jo no quiero ser fallera major infantil. Jo solo quiero ser de la Junta. Em dic Alicia i soc de la falla Baix la Mar. Alicia, quants anys portes en la falla? 8.
¿Tota la vida, a lo millor? Sí. ¿Cuántos años ten? 8. ¿Y la año pasado? La año pasado va a ser fallera mayor infantil. ¿Cómo va a ser la experiencia? Muy chula. Y me agradaría repetirla en fallera mayor infantil de Denia. El próximo sábado 18 de mayo, el alcalde de Denia llamará a las dos elegidas que esa misma noche en la plaza del ayuntamiento serán nombradas oficialmente como falleras mayores de Denia 2020.